Taula tàctil, vestiu-vos com un soldat romà. Els militars que freqüentaven el Camp de les Lloses es vestien com a membres de les unitats auxiliars locals de l'exèrcit romà. Us convidem a provar-vos la túnica de llana, així com la pesada cota de malla i el casc de bronze. Calceu-vos amb les sandàlies i ornamenteu-vos amb les agulles i els amulets fàl·lics. L'armament constava de llances i espases. Proveu d'aixecar amb la mà esquerra l'escut i amb la dreta el gladius o espasa llarga. El petit mobiliari, que es guardava dins la bossa, estava format per les tauletes de cera i els estilets d'escriptura, així com els jocs i la vaixella metàl·lica. L'experiència de vestir-se com un soldat romà i carregar amb tot l'equipatge us evidenciarà la duresa de la vida d'aquests militars dedicats a la guerra i a la construcció de les noves infraestructures sota les ordres de la Roma dels darrers temps de la República.